dia. Sabeu allò de com estava la plaça? Doncs aquesta assemblea està abarrotat. Per goig i és orgull el genista de altres a totes i a tots els que heu vingut aquí. Gent com la nostra gent històrica que avui aquí tenim una representació que fan el lligar del fil roig del nostre genisme que precisament aquest any farà 135 anys d'història lluitant. Però també hi ha molta gent nova que esteu en aquesta assemblea per primer cop, delegats i delegades. Tot gent plena de dignitat i de sindicalisme. I faré només una menció concreta a unes persones que han vingut per primer cop a aquesta assemblea perquè és el primer cop després de molts anys que en la seva empresa s'han pogut fer eleccions sindicals i que ens representen a tots. Benvingudes i benvinguts a les delegades de Manco. Va guanyar la UGT. I això és un exemple del nostre treball. Però això també ha estat possible perquè hi ha un departament de treball que també té un color polític i no té un altre. I quan van trucar per demanar que hi anés la inspecció de treball hi va anar. I el puro que els imputarà, ni te cuento. Si hagués governat la dreta, hagués anat l'inspecció de treball? No! Per tant, governar no és neutre. Que governin les dretes o les esquerres no només afectarà a la nostra pensió, als nostres drets, al nostre estat del benestar, aquestes coses tan grans. Afecta aquelles coses tan petites i tan importants per nosaltres com és els nostres drets laborals i els nostres drets sindicals. I això també juga en aquestes eleccions. I al mateix temps avui vull agrair la presència entre nosaltres de l'Oriol, el Salvador i la Jèssica en representació dels comuns del Partit Socialista i d'Esquerra Republicana. I si hi ha només aquestes tres organitzacions, i només hem convidat aquestes tres organitzacions per donar un missatge molt clar que en aquestes eleccions va de dretes i d'esquerres i nosaltres estem amb les esquerres i són les esquerres que també per la nostra mobilització i per la nostra capacitat de diàleg social podem dir que aquesta última legislatura és de les legislatures més importants en drets laborals i drets socials que han passat en dècades i dècades des que va tornar la democràcia. Si el salari mínim interprofessional amb el govern de dretes del Rajoy era de 738 euros i avui és de 1.080, és primer perquè nosaltres des del 2006 amb el PP de secretari general i amb la Balot a primera línia vam començar una campanya perquè el salari mínim fos a 1.000 i vam persistir i en cap moment ens vam resignar a dir que això no ho aconseguiríem. Però després va vindre el dia que els governs d'esquerres i nosaltres apretant es va aconseguir. Si les pensions i la gent pensionista ha cobrat un 20,5% d'increment d'acord amb l'increment del cost de la vida, ha estat perquè el govern ho ha aprovat, però ha estat perquè nosaltres tossudament vam signar un acord de pensions que derogava a l'acord amb la reforma del Partit Popular. I així, si la reforma laboral, podem dir ara que la meitat pràcticament de la gent que es contracta cada mes és indefinida i abans era només el 10-15%, és perquè nosaltres hem persistit en que hi hagués un acord i en que hi hagués un acord de recuperació de drets. I és cert que no hem derogat les reformes laborals, és cert, però també és cert que, com van dir, continuarem perquè hi segueixi ben el que falta. Però nosaltres, entre el discurs del tot i el res, volem el camí gradual cap al tot. I si davant de la possibilitat que la gent millori les seves condicions de vida, que una persona jove amb un contracte indefinit pugui llogar un pis que abans li negaven, que una persona pugui tindre un salari digne, nosaltres signarem l'acord amb dignitat.
i continuarem. I així podria anar dient propostes i propostes i més propostes que neixen de les organitzacions sindicals i que han passat de ser una reivindicació a un dret per llei. Si a les empreses hi ha més igualtat amb els plans d'igualtat obligatoris, no és perquè la TOE es va llevar de cop i va dir ai, hòstia, és veritat, potser això ho hauríem de fer obligatori, ho hauríem de les empreses i sobretot ho hauríem de negociar amb els sindicats. No és per això, és perquè hem insistit. I ara hi ha més igualtat, en falta molta. Evidentment que en falta molta, però n'hi ha molta més del que hi havia. Si aprofitant la llei trans i altres moments hem aconseguit que també els elements LGTBI s'hagin d'acabar introduint a les empreses, és per nosaltres i per les feines que vam fer. Perquè mireu, els drets LGTBI, Q+, no va només de com a ciutadans i ciutadanes. Pensem que això va només fora. On passem més temps? Si tenim la sort de tindre un contracte de jornada completa. En el nostre centre de treball. Per tant, ens hem d'amagar de la nostra condició. Som millors o pitjors treballadors o treballadores, com deia el company, per qui estimem? Amb això som més productius o no? Permeteu-me de dir, som millors o pitjors persones en funció de qui follem? No, hem de follar fins tot i la gana. Deixem de jutjar la gent per una cosa tan superficial com la nostra opció sexual. Si som home o som dona, si ens agraden els homes, les dones o les dones i els homes i tots i totes. Què té a veure això? Jutgem a la gent pels seus valors i pel seu compromís, per si van contra les altres persones o ajuden a les persones, per si les persones són dignes o són indignes, perquè si s'impliquen en projectes col·lectius o només pensen en l'individualisme. Jutgem per això les persones, no per l'opció. Per tant, defensar els drets de les homes i les dones, però també els drets LGTBI, és una qüestió que ho hem de centrar també en els centres de treball. I per tant, continuarem. Per tant, no només va del que parlem de la reforma laboral del salari mínim i de les pensions. Va molt més. Mireu, jo estic molt orgullós que el meu pare i la meva mare, la seva llengua era el català. Jo parlo el català quan em dóna la gana i quan m'entenen. Però també estic molt orgullós del meu avi que va vindre de Múrcia i els altres que van vindre d'Aragó, que su lengua era el castellà. I que no nos vengan con historias. En Catalunya, si hay una división, no es en la lengua que hablemos, es entre ricos y pobres.
Por lo tanto, nos dividen con esto. Ens divideixen els barris amb la delinqüència. Jo vaig estudiar a Montornès del Vallès a l'ECP. I Montornès del Vallès era de la zona Escudillas, eh? Si hi ha algú de per allà als voltants, eh? El Polígono, li deien. Hi havia delinqüència, i millor que no n'hi hagués. Quina diferència hi ha entre aquella delinqüència i l'actual? L'origen? Perquè aquella gent no venia d'altres llocs del món. Hi ha alguns ve d'aquí. El problema de delinqüència és la delinqüència, no és l'origen. Els llocs de treball, ningú treu un lloc de treball a l'altre. I això ho sabem allà on tenim presència sindical. No és un problema real i ningú està traient el lloc de treball a un altre. Però això ho fan a les bases. I jo crec que com a organitzacions sindicals i també les polítiques, no els hi podem deixar els barris per ells. Perquè a vegades veig la sensació que els Vox, que han perdut la vergonya, bueno, per cert, mai l'havien tinguda, però ara ja no se n'amaguen de res, us munten actes directament al mig del carrer, de Vox i d'altres, i van explicant mentides i mentides. Hi ha gent que se les creu. I això s'ha de combatre. M'explicava l'altre dia, i ara ho busco, en una assemblea que estàvem amb l'Omar, els resultats del seu col·legi electoral del barri de Santa Eulàlia de l'Hospitalet. És un exemple que ens serveix també perquè molts altres barris passen. I és un exemple que cal actuar. Partit dels Socialistes de Catalunya. 137 vots. L'Hospitalet Comú Podem. 32 vots. Partit Popular, 39 vots. Pam, pam. Esquerra Republicana, 54. Vox, 57. Per tant, el problema de l'extrema dreta no està a Madrid, no està, no sé, també està aquí, eh? I potser és menys. I potser pensem, com que aquí hi ha menys, no es nota tant. I és un problema d'allà. No, no, d'allà i d'aquí. Perquè aquella gent que es pensi que aquí no afecta tant, perquè és veritat, el resultat de les eleccions aquí serà una majoria àmplia, segurament, de les esquerres polítiques. Però PP i Vox pujaran. Us imagineu per un moment que la diferència d'una majoria a una altra vagi de 2 o 3 diputats i a Catalunya 2 o 3 diputats pugin PP i Vox. Per tant, també van a nosaltres de mobilitzar i de mobilitzar tot arreu i de convèncer aquella gent. Nosaltres estem convençudes i convençuts del que votarem, però el nostre entorn no hi és. El nostre entorn sabem que dubta. Uns per un motiu. Per la política no serveix de res, no? Com ens deia molta gent jove, no serveix de res. No sé què, no em representen. D'altres perquè estan emprenyats. Perquè no va passar la independència, perquè si uns són uns traïdors, uns altres no votaré. Tots els independentistes. Si no aneu a votar, això acabarà donant més resultats a PP i Vox. Perquè un diputat menys independentista és un diputat més de Vox o del PP. I els de les esquerres crítiques i d'allò que no serveix, que s'ha fet poc, que no sé què, el mateix. Si no aneu a votar, el resultat de les eleccions a Catalunya hi haurà més diputats i diputades de PP i de Vox. Va votar, que com deia el company Manel, tenim només un vot, però som molta més gent que ells. Poderosos tenen més poder, però són menys. Ens hauríem de preguntar per què els poderosos, el gran poder econòmic, no té cap problema en què guanyi l'extrema dreta. Els heu sentit preocupats i preocupades per l'increment de l'extrema dreta? No, per què? Perquè els hi va bé. Perquè si guanya PP i Vox vindran retallades socials i democràtiques. I sí que ens retallaran a nosaltres, però ells tindran molts més beneficis empresarials, els hi trauran impostos, desregularan el mercat de treball. Per tant, el poder econòmic li va bé que hi hagi un altre govern. A nosaltres, no. La diferència entre ells i nosaltres, ells ho volen tot per ells.
I nosaltres ho volem tot i repartir-ho tot per tothom. I això ens ho juguem aquest dia 23. I a les esquerres polítiques, tornar a agrair que estigueu aquí. No us diré el que heu de fer, ni el que n'heu de fer, perquè igual que heu de ser respectuosos amb els sindicats, nosaltres hem de ser respectuosos amb els partits. Però ens agrada quan esteu junts i quan pacteu coses junts i juntes. Perquè cada cop que més organitzacions d'esquerres pacten coses juntes, més drets socials i democràtics té la societat. I aquí, aquestes eleccions, no va de qui es pacta, què no es pacta, o han fet això, o han fet l'altre, que és el que volen pretendre les dretes. Va, que les dretes volen parar el creixement en drets. Aquesta legislatura és imparable si mirem el que ha passat del 2019-20 fins ara en recuperació de drets, en pactats amb els agents econòmics i socials i alguns només amb els sindicats. És importantíssim. Però a Catalunya hi ha una altra cosa important. Els indults. Estem millor o no la societat catalana a nivell de cohesió social? Sí. Els indults, precisament, la primera gran organització que va començar a apostar va ser la UGT demanant l'indult per la Dolors Bassa. I és una solució individual. I evidentment que la taula de diàleg ha de continuar i trobar solucions més col·lectives. Però estem millor o no? Sí, estem millor. I es van arriscar. Perquè segurament a la resta de l'Estat, per al Pedro Sánchez d'haver tingut la valentia d'aprovar els indults, i a la Yolanda alguna gent és possible que no els voti. I a Catalunya és possible que alguna gent no voti Esquerra Republicana perquè va pactar els indults. O perquè ha tingut una actitud de negociació. Sí, però vol fer el que tocava. Ser persones valentes i dignes i aportar solucions avantposant els vostres interessos partidistes i electorals. I així és com es construeix la societat. I així és com s'avança. I alguna gent diuen que no podem comparar el present actual amb els anys 20, amb el creixement de l'extrema dreta, amb la Segona República. Doncs jo sí que ho faré. Perquè van començar així, guanyant les eleccions. Hitler va guanyar unes eleccions. A Europa hi ha molts llocs que estan guanyant les eleccions. Es veu millor o pitjor en aquests estats d'Europa on mana l'extrema dreta? No, es viu pitjor, democràticament i socialment. La Segona República no va ser una guerra civil el que va acabar amb la Segona República, va ser un aixecament feixista. No ens estàvem enfrontant els nostres amos. Va ser un aixecament feixista. Per què? Perquè la Segona República va ser el creixement de drets socials i democràtics més important del segle passat. Perquè Largo Caballero, ministre de la UGT, el primer que va fer va ser decretar les 8 hores per tothom. Ara espero que entri un ministre i decreti les 35 hores ràpid per tothom. Us imagineu que d'aquí 4 anys, quan hagin guanyat a l'extrema dreta i a la dreta, bueno, són lo mismo, perquè a la bascada estava el PP, per tant, dentro o fuera són lo mismo. Us imagineu que acabem aconseguint negociar la jornada laboral de 4 dies? És perfectament possible, i això amb un govern d'esquerres és possible, amb un de dretes com. Però la Segona República va resultar molt més. Si milers de persones d'arreu del món, brigades internacionalistes, van vindre a defensar la llibertat i la dignitat, era perquè érem un referent arreu del món. Si ara som dels països a nivell d'Europa amb l'estat del benestar més baix, no és perquè siguem del sud, és perquè hem patit més de 40 anys de feixisme. I per tant, guanyar el feixisme és guanyar drets per tothom. I si per un moment penseu que no haguessin guanyat els feixistes la guerra civil, seríem un dels estats més avançats d'Europa. Per un moment, penseu, si no guanyen els feixistes,
aquest dia 23 tornarem a ser un dels països capdavanters en democràcia, justícia i llibertat. Visca la UGT!